En primer lloc, crec que és la primera vegada que ens diuen nazis així en un ple de la Diputació, precisament un partit que en les Corts Valencianes fa un mes va demanar protegir els vestigis franquistes i un monolit a un soldat nazi que no existia. Així que a veure si ho fan mirar i miren a veure si fan una miqueta d'autoconsciència. Jo li demane al Partit Popular que efectivament la moció de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies és una proposta per a traslladar a tots els municipis de l'Estat, però que efectivament hem de fer aterrar en cadascun dels nostres territoris i és el que s'ha intentat per part de la companya Eli Garcia i per la nostra part, aterrar-la en el nostre país, aterrar-la sí a la província de València i s'inclouen tots els acords que recull aquesta moció que proposa la Federació, però que efectivament no és una moció inamovible, sinó que som nosaltres els que hem de fer aterrar així perquè tenim la sort de que així al País Valencià fem molt més que en altres territoris en qüestions de violència masclista. El feminisme com un moviment integrador on cabem totes les persones, un moviment transversal que lluita per la igualtat i que és imparable per molts negacionistes de la violència de gènere, terraplanistes i al cap i a la fi masclistes que pretenen fer de l'excepció la norma general i dividir la societat quan és ben cert que en aquest cas la violència masclista és la primera causa de mort prematura entre les dones i el masclisme mata perquè és una qüestió política de primer ordre. Respecte del text que nosaltres proposàvem i que ha estat assumit per la companya i en aquest cas ponent de la moció, dir-li a Ciudadanos que nosaltres en el nostre text el que fem és ampliar els drets que ja estan reconeguts perquè es parla de rebre asil i refugi polític per motiu de persecució per violència masclista o opció sexual i per tant crec que quan més intentem donar en aquest cas a les persones que pateixen violència masclista, les dones que pateixen violència masclista, serà molt millor per a elles i per tant molt millor per a la nostra societat. Gràcies. Senyora Gil, hi ha dones que en els seus països d'origen estan criminalitzades i perseguides per la seva opció sexual i en aquest cas són dones que estan perseguides d'acord amb la legislació d'aquest país i per tant necessiten asil polític. Jo també li demanaria que farà aquesta tasca d'estudi i que en aquest sentit ho tinguera en compte. No sé per què s'indigna tant. No sé per què s'indigna tantíssim. Les mocions polítiques, les mocions que venim a portar els grups polítics i que debatem ple darrere de ple són efectivament mocions polítiques, si no, no vindríem així a debatre-les. És que som polítics nosaltres i venim a això, a debatre opcions polítiques i de la mateixa manera que la seva esmena s'ha assumit directament per part de la companya i nosaltres no hem dit res respecte a la seva esmena perquè pensem que hem de votar totes i tots les opcions que hem presentat, demane que de la nostra esmena passi el mateix perquè efectivament ho hem parlat en la ponent, crec que la ponent també ha parlat amb vostès i si tenien qualsevol dubte podíem haver parlat nosaltres. Jo he desconegut la seva negativa a votar la nostra opció fa un moment quan vostè ha intervingut. No ha parlat amb nosaltres abans del plenari i haguera estat en aquest cas molt bé per a poder votar una opció unitària per part de